La llegenda de Sant Jordi. Vet aquí, que una vegada, en un país molt lluny d'aquí, hi vivia un rei. El rei tenia una filla, que era la princesa, i tots dos vivien al castell. La princesa se sentia molt sola i s'avorria molt al castell. De vegades deia: Oh, I'm so sad. Al castell hi havia dos guàrdies que vigilaven la porta. De tant en tant, l'un deia a l'altre: Neil, can you see anyone? No, I can't see anyone. Al voltant del castell hi havia un poble on vivia molta gent. Molt lluny d'aquell país hi havia un cavaller que es deia Jordi i tenia un cavall blanc. Run, horse, run! Run, horse, run! Un dia, un dels guàrdies del castell Look, Neil, it's so big! It's the dragon! Era un drac molt gros que vivia a prop del poble, en una cova, i sempre tenia molta gana. I sabeu què deia? I'm hungry! Aquell dia se li va acabar tot el menjar. Va baixar al poble a buscar-ne i va dir que cada dia es menjaria 2 persones. I will eat 2 people every day. La gent del poble tenia molta por i no sabien com defensar-se del drac. I li deia: Go away, bad dragon, go away. Go away, bad dragon, go away. Go away, bad dragon, go away. Bad dragon, go away. Bad dragon, go away. Però el drac repetia: I will eat 2 people every day. Aleshores, la gent del poble va decidir que cada dia una rifa per veure qui li tocaria anar a la cova del drac. La gent deia: Who is next today? El primer dia va fer una rifa i el rei va dir que li tocava la Mireia i l'Albert. Today the dragon will eat Mireia and Albert. La Mireia i l'Albert eren uns nens molt valents i no tenien gens de por. Tot eren cap a la cova cantaven: Tururut, tururut, I am not scared of you. Tururut, tururut, I am not scared of you. I arriben a la cova del drac. Knock, knock. Who is there? Mireia and Albert. Come in, come in. El drac va fer hum i se'ls va menjar. Delicious. La Mireia i l'Albert, quan eren dins de menjar el drac, sabeu què li feien? Pessigolles. Ticlin, ticlin, ticlin. I el drac es moria de riure. Va arribar el dia següent i la gent es preguntava a qui li tocaria avui. Who is next today? Van fer la rifa i el rei va dir: Today the dragon will eat Alba and Xavier. L'Alba i en Xavier eren dos nens que tenien molta por i pel canvi cantaven: Dragon, dragon, don't eat me. You are so scary, you are so big. I arriben a la cova del drac. Knock, knock. Who is there? Alba and Xavier. Come in, come in. I el drac va fer Hum. i se'ls va menjar. Delicious. L'Alba i en Xavier, quan eren dins la panxa del drac, sabeu què li feien? Pessigolles. Ticlin, ticlin, ticlin. Al cap d'uns quants dies, al poble ja no hi quedava ningú. Llavors el drac va arribar al castell i va dir: Now I will eat the princess. El rei no contesta molt esperar. No, please, van eat the princess. Però el drac se la va emportar. Oh no! Quan ja eren a la cova, el drac deia a la princesa: Now I will eat you. Però escolteu, algú s'acosta. Qui deu ser? És el cavaller Jordi que entra a la cova. Dragon, are you ready? El cavaller Jordi lluita amb el drac. Tururut, tururut, I am not scared of you. Tururut, tururut, I am not scared of you. I deixa el drac estès amb ell. La princesa estava molt contenta i va dir: Oh, Jordi, you are brave. Aquell
a buscar gent del poble. Mireia, Albert, Alba, Xavier, where are you? In the Dragon's Belly! Amb la Rosa, en Jordi i la princesa van tocar la panxa de l'Alba. I a l'acte en va sortir tota la gent del poble. I llavors tots junts cantaven.